Rafa, on és l'Àlex? Vale. Hosti, Àlex? Àlex? Àlex, on és? Àlex? Àlex? Benvinguts al Soterrani, la tertúlia setmanal sobre el bàsquet Girona, en la qual hauríem de parlar de bàsquet. Però com que no en tenim ni puta idea, parlarem d'altres coses de les quals tampoc tenim per què saber-ne gaire. Bé, benvingudes i benvinguts a l'11è programa del Soterrani. Com veieu, hi ha hagut algun canvi, falta algú. Que el teniu aquí, podeu veure l'eslògan aquest que l'hem fet de vull petar com una butterfly. I bueno, abans de començar, ho pot explicar millor, que ens ha deixat un vídeo i us el poso ara mateix. Hola, què tal? Com esteu? Aquesta gent volia que gravés un missatge, ells n'hi diuen missatge institucional. El volia fer breu, però com que els agrada tant que duri el programa, doncs el faré de 20 minuts. No, és broma. Simplement explicar que jo ja no estaré al Soterrani, ja no formaré part o sigui, si formaré part d'aquest projecte, seguirem amb el grup, seguirem parlant, seguirem donant idees, seguirem fent el burro, però no sortiré a la pantalla, almenys durant un temps, perquè, com bé sabíeu molts, estava buscant feina, portava molt de temps des de la mort dels meus pares sense treballar i això s'acaba i havia de trobar alguna cosa. He estat buscant horaris que també em permetessin doncs, compaginar amb el Soterrani, però evidentment el primer és el primer i bueno, al final doncs, no ha sigut possible. I jo durant el Soterrani, per molt que duri el Soterrani, no crec que jo faig d'horari tarda i nocturn. Quan arribi algun dia sou capaços d'allargar això 6 hores i arribi jo a treballar i us trobi aquí encara, però de moment doncs, no podré ser-hi i simplement doncs, explicar això que aquesta gent volia que ho digués així, doncs ho dic així. Després agrair a en Guillem, en Rafa i al Josué haver-me ajudat no a crear, sinó a donar-li forma a això, perquè jo només tenia una idea i ells són qui ho han fet possible. Sé que aquest discurs queda molt flipat, però és que és veritat. Crec que és algú... Sempre ho hem dit, que de bàsquet no en tenim ni idea, i no ho diem per dir, ho diem de veritat. Almenys jo bueno, considero que sí, segurament ells tres en saben més que jo, però vull dir, tampoc som uns experts cap de nosaltres ni res per l'estil. Si aquí esteu buscant el que hem dit sempre, parlar de bàsquet amb temes tàctics, tècnics o tot el que comporta, marxeu. O sigui, no és el vostre programa ni de conya. Nosaltres estem aquí per donar la nostra opinió, per parlar sobre el nostre punt de vista, no analitzar res, sinó bueno, és una mica doncs, això, donar les nostres impressions des del punt de vista d'un aficionat que no està molt posat en el bàsquet, que li agrada el bàsquet Girona, que estima el bàsquet Girona, però ja està. Llavors, doncs, aquesta era la gran idea d'aquest programa al principi, parlar una mica de bàsquet Girona i que hi hagués un programa que parlés d'això, no? Que no n'hi ha cap de moment. Sí que és veritat que el tema de l'Aleport, dels equips de l'Aleport o de l'Aleport en general, està creixent i és guai, però de bàsquet Girona no hi havia res. Llavors, doncs, bueno, era la idea que teníem, juntar-nos 4 friquis, com diem sempre, i poder fer això. Hem tingut sort, doncs, de que el club ens ha ajudat. Des d'aquí també li vull donar gràcies, ja ho he fet en algun programa, però bueno, gràcies al club en concret a l'Estefi, que ens ha obert les portes i quasi sempre ens ha donat el que hem demanat. Si alguna vegada no, perquè no s'ha pogut o perquè ha cregut que no era el moment, però en general s'ha portat de 10, llavors també crec que és per agrair.
l'Estefi, però parlo en general, tots els que han vingut, des de l'Aitana Cuevas el primer fins als que queden, però fins a l'Albert avui, tots els que han passat, no cal que digui, tant amb el club com els que hem contactat nosaltres, periodistes o aficionats d'altres rivals a la secció Soterranis d'Or. També agrair-los tots. Aquí veieu la meva gossa, inquieta. Hola. I els segrestats. Malauradament avui no hi podré ser, i avui és el segrest que em feia més il·lusió perquè ve un dels dos meus millors amics. Foteu-li canya. I res més, simplement... Bueno, sí, clar, ara faré com si fóssim famosos. Donar les gràcies a la gent que ens veu, tio, a la gent que parla al xat cada puto dilluns, que esteu allà donant-hi canya, amb tot el respecte i carinyo que nosaltres diem, si nosaltres ens diem friquis, doncs diem els friquis que sempre hi són, friquis del bàsquet o friquis del bàsquet Girona, que sense això el club seria molt menys. I nosaltres, evidentment, també. Sempre he dit que no volia fer això de cares a si ens veien 4, 5, 25 o 100 persones, però sí és veritat que, joder, que quants més n'hi ha, doncs més mola, no? I al final la idea d'això, com he dit, era passar-nos-ho bé nosaltres 4, desconnectar, parlar del bàsquet Girona, però també intentar doncs, que el club creixés, encara que fos un 0,5%, no? I crec que, bueno, segurament no hem aconseguit que el club creixi, però hem aconseguit doncs, que hi hagi més soroll, més xup-xup, no? També vull dir que les crítiques que podem fer aquí, per una part intentem que siguin constructives i per l'altra part també doncs, volem que hi hagi una mica això de debat, una mica de crear una mica de soroll, sempre i quan siguin sense faltar el respecte ni molt menys. O sigui, si hi ha algú que s'ha sentit ofès alguna vegada per alguna que hem dit o que jo he dit personalment, demano disculpes, crec que no, però bueno, aquí n'hi ha de més rafadors i ja està, simplement això, donar-vos les gràcies a tots, no sé, sobretot a vosaltres tres i al xat que hi sou, vosaltres tres i al xat que hi sou sempre. És que no puc dir Berni, Xènia, Joan, Salenga, Adop, tots els engaviats que es veuen, Aguado... Hòstia, és que ara tinc pressa perquè ja porto 6 minuts i no recordo ara tots, no? Però bueno, els Urban, Robert Cosialls, espero que si no segueixes a Palma, doncs allà on vagi et vagi bé, i si segueixes allà, doncs que pugueu tornar aviat. I ja està, jo crec que ja està, ja no sé què més dir. Són aquells moments que quan allargues la cagues, com aquell puto programa de 3 hores que va voler fer i la vam cagar claríssimament. Els cabrons ja veureu que em posen aquí no sé on estarà, si aquí, allà, una papalloneta, com una butterfly. Desitjar-los que els hi vagi bé, jo ho seguiré veient i sempre que pugui entrar, doncs entraré. I ja està, que vagi molt bé, cuideu-vos i espero que tots seguiu veient el programa. Una abraçada, adeu. Bueno, m'ha sentiu, no? Bla, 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 que vaig veure Marc Gasol a la sotana. He escoltat entre línies això? Més o menys. Fem la prova aquella? Sí. Tenim una sorpresa per tots. Un moment, que ho provem. Que ara cada vegada que una persona ens segueixi, provem, si surt. Ha sortit. Com una butterfly. Ens segueixi algú, no? Per fer-ho? Però... O no cal? Mira'l. En teoria diu com una butterfly, però jo suposo que la gent a casa sí que l'ha sentit, però jo no he escoltat res. Però el que em posa sempre... No, però és que no sé... Tornem a provar última vegada. Sí, posa el volum de la tele, segur que se sent. La gent segur que ho ha escoltat, Vale, doncs espera. La tele segur que se sent. La gent segur que ho ha escoltat. Va, som-hi, Segueixo el soterrani i... Som-hi, Segueixo el soterrani i... No me surt la teva... Ha entrat com una bucle. Sí? Ha entrat com una bucle.
Sí, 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 Sí que s'ha dit, sí. Sí, s'ha sentit, com una butterfly. Vale, bueno... Bé, bé. No En el Tyron tindrem, de pregunta moment... què vol dir lo de l'Àlex. He entrat tard. Lo de l'Àlex vol dir que l'Àlex ha canviat de feina, està en una feina ara que per horaris laborals comença a treballar a la tarda vespre i no pot estar al soterrani perquè ara mateix està treballant. i que volíem fer un programa més curt aprofitant que no hi era, però ens ha fotut un missatge institucional que no ho aconseguirem. Correcte. Un moment, que... I ara qui entra? No passa res. Ja està. Vale. Ja està, cap problema. Pensava que ara entrava l'Àlex. No ha entrat l'Àlex. Ha entrat el següent convidat, però encara... Bueno, avui sortejarem l'última targeta de 10 euros del Doll. A partir d'aquí no sé què sortejarem, ja ho veurem. I què més? Sí, hi ha algú molt important. Braves. No, hi ha algú molt important. Braves. Per molts anys, el bàsquet Girona. Per molts anys. 8 ja, 8 anys, Sí. Avui m'ha sortit una notícia, això del Facebook, hace 8 anys, que vaig publicar el tuit d'en Marc, i m'ha sorprès una cosa, que quan va presentar el Club Escola Bàsquet Margasol Girona, els colors que hi havia en el pamfleto eren blau cel i taronja. Va haver algú que li va fer tirar enrere, I després suposo que quan va fundar el que és l'equip sènior bàsquet Girona va dir, ostres, doncs el vermell i blanc dels colors de la ciutat, entenc. Suposo. Però va començar fent un guinyo, suposo, la història, no era un blau balbi, però era un blau cel i taronja. Bueno, començar a saludar, Guillem. Estem parlant. Bona nit a tothom. Rafa. Hola, bona nit. I a l'Àlex el teniu allà en el logo. A la Butterfly. Sempre vol petar-ho. Bueno, dir que farem... O sigui, intentarem fer algun, perquè ell els divendres i això sí que pot. Intentarem fer algun directe que ell pugui. I a part, 2 persones d'aquí, més l'Àlex, ens anirem a Alacant i allà farem un soterrani World Tour o alguna cosa així. Ja farem alguna més perquè el podeu veure i us podeu despedir bé d'ell. Bueno, dit això ja, comencem amb el que ha passat allà dalt. Bueno, com sabeu, van guanyar l'Estudiantes 70-68 a un partit on jo crec que era com un primer round, no?, d'un combat preparant-se per la Final Four, quasi, perquè o sigui, era un partit on es va veure posicions llargues, amb molt de respecte entre els dos, i sobretot la motivació dels jugadors, perquè van començar, o sigui, els primers tirs que d'això veies a tota la banqueta que s'aixecava ja, com si fos ja un final de partit. I això és el que a més destacar, no?, la motivació en la que es va jugar aquest partit. Després, el moment del partit, per mi, va ser el piqué que van tenir en Margasol i en Larsen aquest, o... Com es deia? Sí, Larsen, no? Sí, que li va fer el matet la cara, i després en Marc, ell mateix va pujar la pilota i li va cascar el triple. I no sé, vosaltres què penseu del partit? Exactament igual. A mi em va semblar un partit on 2 equips que en principi de cara a la classificació no jugaven gaire, perquè Estudiantes sabia que pujaria a Granada, Gran Bolega molt difícil, i Girona més o menys ja sabia que l'avantatge al camp dels play-offs l'acabaríem tenint, amb la qual no de cara a la classificació, però sí de cara a dir, ei, jo estic aquí. En principi, tot i que, com ens va dir la Pilar l'altre dia, i ens ha dit molta gent que ha vingut cap aquí,
l'Alé Bor dona moltes sorpreses. En principi sembla ser que a priori són els dos favorits per l'altra plaça d'ascens. I el vaig veure un partit això, com, estic aquí, tots dos. Al final, si el triple d'en Beiran entra, guanyen ells. I molt d'acord en que a mi em va agradar molt el pique Larsen-Marc. Molt. Vull dir, va haver un moment, al segon quart, abans d'arribar al descans, que sí, que es van picar. Tot arrel de la jugada aquesta que dius d'en Larsen, que li fa la jugada aquesta i després en Marc... No, això no. Va ser un xoc molt espectacular. Bueno, al final, el xoc dels dos equips, jo crec que va ser... Tots sabíem, i amb el ple que estava a Fontejau, l'entrada que va haver-hi, els dos equips que hi havia, que era un partit amb una mica de gust a ACB, sense voler tirar coloms a l'aire, però era un partit que tenia gust a ACB. L'únic que a mi em passa, que em va passar en el partit, i ho vaig comentar amb diverses persones, que jo a veure, tinc 38 anys, no porto 50 anys veient bàsquet, però a mi aquest bàsquet modern, de que cada 3 jugades 2 siguin triple, no m'acaba de convèncer, I aquest partit es van tirar molts de triples. Ja va haver-hi un moment que semblava el concurs de triples. Sí, bueno, però o sigui, ara està mirant això passa molt a bàsquet ara, molt. Correcte. Però a mi no em acaba de convèncer, doncs. Perquè fins i tot és que més d'una jugada, i de part nostra, no vull dir jugadors, però més d'una jugada era, sense fer cap jugada, arribar i cascar-te el tiro, sense buscar jugades, sense buscar que hi hagi una persona al rebot. I dic, ostres, jo... Però que bé, que com tots vaig disfrutar moltíssim i quan els triples entren són espectaculars. Sí, però em vaig quedar... El dia que t'entren, molt bé. Però jo a vegades veig equips que tiren 7 triples seguits, els fallen, fes una altra cosa. Vull dir, no cal sumar 3 en 3. Si falles, fes una altra cosa. Jo què sé, pivota, posa pilotes a dins... Però jo crec que és un mal del bàsquet, no d'un equip en concret. No, estem d'acord, perquè Estudiantes feia el mateix. I també, repassant l'últim partit, la derrota voltada a Melilla, vaig veure que, a part d'esportivament, Marc Gasol també és massa important psicològicament per l'equip. Quan no està a la pista, sembla com si els jugadors els hi falti com més confiança. Doncs clar, quan tens l'estrella a la pista, ja tothom està més tranquil. També els pivots i tothom es tanca amb en Marc i sempre hi ha més espais lliures. Però és que estem parlant de Marc Gasol, tio, també. Per això ho dic, però és el que deia, que crec que serà clau de cara a les aspiracions que pugui tenir l'equip de poder optar a pujar a l'ACB, que no pugui fallar cap partit en el playoff. Cap. Sí, amb això ens preguntava... Hòstia, espera que no ho tinc aquí. Qui era? I és el que pensava. En Salenga ens preguntava si faríem jugar a Marc Gasol a Alacant. Jo, mira, és el que anava a dir ara. Si ha de descansar per Alacant, per arribar molt més i que el tema del bessó millori, descansi el bessó i pugui estar millor, jo que descansi Alacant, encara que perdem un lloc a la classificació. Passem de quarts a cinquens. Però jo crec que ha d'arribar òptim al playoff, perquè, bueno, a veure, és lògic, és la clau, no estic descobrint res, però és la clau esportivament i psicològicament. Però clar, sí. Cinquens... A veure, espera't. Cinquens ens posem contra... A veure... I és el que està comentant en Salenga ara. Ara estem quarts. Si ens posem cinquens tenim millor emparellament. Clar, és el que ara estava posant la classificació. Sí. Perquè, clar, ara mateix ens tocaria Corunya, no? Sí. Clar, si però de fet és Corunya o Oviedo, no té més possibilitats. És Corunya o Oviedo. No... Depèn dels resultats. Aquests 4 equips són els que estaran però el problema és que València no ens pot tocar. És Corunya o Oviedo. Però el problema és que és jornada unificada i tu no pots anar jugant si guanyaràs o perdràs, perquè no saps el que faran, perquè estan també igual. Amb la jornada virtual. Jo aniria. I que estaran allà aniria a guanyar. Jo aniria a guanyar, mai crec en especular de dir, a veure, si perdem, ens toca aquest, que... No ho faria, això. Després agafa l'altre, et guanya, et toca el mateix i... El que sí que, donada
la menys transcendència del partit, si en Marc hagués de descansar, jo el faria descansar i que estigués bé pels play-offs. El necessitem pels play-offs i per la Final Four, no per aquest divendres. Podem anar allà sense en Marc i guanyar, que també podria ser. Però tenim equip per fer-ho, saps? no el forçaria. Si realment té molèsties, no el forçaria a Alacant. Igualment quan dic realment és que m'ho crec, Igualment que el convidat d'avui, que tenia molèsties l'altre dia, si va forçar per jugar contra Estudiantes, ara li preguntarem, contra Alacant també hauria de jugar molts més minuts i que, per exemple, Molins jugués més minuts a Alacant. I abans que dèieu allò del triple, en el convidat d'avui no li demanem allò del triple, perquè cada cop que ho demanem el agafem. Demanem un triple i agafem el jugador. Avui prohibit, el senyor Sàbat. 0 de 4 en Xemi, me cago en tena. Sí. I l'Esturup? Crec que encara no l'ha fet, no? Per això ho dic. Encara el busca. Pregunten per si Cáceres hi ha opcions. Cáceres no hi ha opcions. Cáceres com a molt pot quedar vuitens i nosaltres només podem quedar quarts o cinquens. És Oviedo o Corunya. I després Ara amb el Capi ho parlem, el tema que pot tocar. Que en Rafa ha fet una... Hem fet una mica els comptes, però molt simplificats, en 3 frases. Si voleu, anem ja amb el convidat, que el tenim aquí esperant, no? Vinga. I, a veure, vinga, passem cap aquí. Vale, ja el tenim aquí. Albert, ens escoltes? Sí. Vale, perfecte. Ara has d'anar a la pantalla, si pitges a baix, t'ha sortit el logo d'una càmera. Activar càmera. Sí, ho veig. Vale, perfecte. I ara vinc cap aquí. Aviam. Ara. Traguem-nos el barret. No. Hola, Albert, bona nit. Hola, bona nit, com esteu? Bona nit, senyor capità. Què tal? Com estàs? Perquè l'altre dia, sap que va ser dijous que va sortir el comunicat mèdic que deia tema de molèsties que tenies al tendó d'Aquil·les. Com estàs? Perquè et van veure molt bé en el partit. Sí, doncs no ho tenia gaire clar, el mateix matí, el divendres, la veritat. Bé, ja algunes vegades havia tingut alguna molèstia aquí al tendó, però m'havia marxat de seguida i després de Melilla sí que vaig notar que la cosa anava més. La setmana passada la veritat és que vaig entrenar bastant justet. Vaig arribar al partit una mica just i després, amb tractament durant tota la setmana, antiinflamatoris i així, la veritat és que al partit em vaig trobar força bé, no tenia una mica de molèsties, però no notava la tibantor que havia notat en els entrenaments. La veritat és que em vaig trobar bé. Perquè, i el descans a Alacant seria bo per tu o tens moltes ganes de jugar allà? Bueno, a mi no m'agrada mai descansar, la veritat. Si puc estar, estaré. Però és descansar per un play-off, descens a l'ACB, Home, això ja ho sabem. Però als jugadors ens agrada jugar. Jo, si estic bé, estaré disponible i després ja el que decideixin el Sergi, el fisio, els entrenadors i el que decideixin. Però jo intentaré estar disponible perquè l'equip em pugui disposar de mi. Perquè en el partit d'Estudiantes, això que dèiem, que et van veure bé, també et van veure, i em va passar que ha arribat la pregunta per Instagram, però ja la tenim apuntada a nosaltres, que el primer triple que fas, no sé què et va passar, que et vas motivar al 300%, celebrant-ho com si fos el triple de victòria. Què és, un triple que buscaves molt psicològicament o...? Jo crec que una mica va ser això, no? Que no tenia molt clar si podria jugar. La veritat és que inclús a l'escalfament, a l'escalfament deia, ostres, no sé com anirà, no? I això d'entrar i ficar la primera, ja em vaig venir això una mica amunt i la veritat és que bé, que em va anar bé doncs, per entrar en el partit i per trobar-me i per això, no? Per oblidar-me una mica de les molèsties físiques. No, perquè va ser, molts ens hi van fixar i vam dir, ostres, per algun motiu és aquesta celebració. És a dir, que era ja de dir, escolta, la lesió sí, però estic anotant ja. Per tant, seguim endavant. Sí, bueno, era un partit important, a tothom li feia gràcia jugar, no? Un partit doncs, contra l'Estudiantes aquí a casa, Fontejau estava superple i jo també tenia moltíssimes ganes de jugar i això, com que tenia els dubtes aquests, doncs començar així el partit, la veritat és que em va alegrar. Perquè Fontejau vas trobar que va estar esplèndid, entenc, no? És a dir, es notava des de la pista l'ambient.
I tant, espectacular. Jo crec que, bueno, no sé si a vosaltres us agrada l'hora, però era una hora una mica complicada, no? Una mica tard, potser, pel públic, però vamos, va respondre a la perfecció, no? Ho vam notar des de la pista, Fontejau estava gairebé ple i va ser molt maco. Perquè de cara al play-off, ara Rafa, estàvem fent aquests comptes que dèiem, Oviedo, Corunya... Com quedaria això en tema de victòria i derrota, Rafa? Vale, a veure, hi ha moltes combinacions, però en clau Girona són molt senzilles. Podem quedar quarts o cinquens. Quedem quarts si guanyem o si perdem i perd Palència. O sigui que l'única possibilitat de quedar cinquens és perdre nosaltres i que guanyi Palència. I els rivals que ens poden tocar, que són Oviedo i Corunya, si el Corunya i l'Oviedo fan el mateix resultat, la favorita és l'Oviedo. Vale? Per tant, si Oviedo... abans no m'ha sortit millor. Si Corunya millora el resultat de l'Oviedo, Corunya és 6è i Oviedo 7è. Vale? Només en les combinacions que ens afecten, perquè hi ha més, però bueno. Total, que si quedem quarts, juguem contra el 7è i si quedem cinquens, juguem contra el 6è. S'embrutien 62 i mig Corunya i 37 i mig Oviedo. Vale? No sé si... Abans, quan ho he escrit, em sortia millor. Ara no sé si m'he liat molt. Perquè el capità, com a capità de l'equip, que suposo que teniu estudiat totes les possibles combinacions i rivals, què tens millor record de partits contra Oviedo o contra Corunya? És a dir, si haguessis de triar, que diguessis, escolta, em deixen triar, amb qui ens enfrontem millor? Jo crec que nosaltres no hi pensem molt i és un tòpic, però jo crec que és la veritat. Jo crec que és molt més important com arribem i com arriben els altres equips al play-off que no pas contra qui et toquis, no? Jo crec que també era molt important aconseguir el factor pista. Jo crec que això era bastant clau, tenir els dos primers partits a casa, no?, per encarar una mica l'eliminatòria. Jo crec que això és bàsic. I després qui et toqui, doncs, depèn de com arribin. La veritat és que l'Oviedo ha fet alguns canvis de jugadors, no?, durant la temporada, potser el Corunya no tants. El Corunya també és un equip molt perillós, no?, amb el Ward, el Monaghan, la veritat és que tenen molt de talent ofensiu. I l'Oviedo també. Jo crec que aquí a casa a Fontejau no van fer un bon partit i quan vam anar allà tampoc, perquè teníem moltes baixes quan vam anar allà, però són un equip que ha jugat molt bé durant tota la temporada, molt ben entrenats, o sigui que no seria gens fàcil tampoc. O sigui que el que toqui tocarà, ja et dic que no tenim un equip preferit. És a dir, que ens tinguin por nosaltres, no? Que anem més amunt, no? Això. Un segon, abans de continuar, que sí. Al final de l'entrevista, si algú vol fer-li alguna pregunta, que la posi pel xat i li farem al capità. Sí, perquè ara anava a dir que justament aquest divendres, davant de l'Alacant, és un ex teu equip, que em sembla que vas estar a la 12-13. No sé l'any, però sí. Hem vist que vas coincidir allà amb l'Àlex Llorca, que va estar també aquí a Girona, i amb un tal Darrell Middleton. Bé, i tant. Quins records tens d'allà a Alacant? Quin seria el record que digues, ostres, recordo que... És a dir, què recordes més positiu d'allà? Home, jo crec que els records són molt bons perquè vam aconseguir l'objectiu. La veritat és que s'havia fet un equip per pujar i ho vam aconseguir. Vam treballar molt, vam fer el millor record potser va ser l'eliminatòria final, no?, contra l'Andorra. Vam arribar al 5è partit i va ser molt apassionant, no? I teníem un equip molt veterà, teníem el Darrell, Jesús Fernández, Guillermo Rejón. Jo compartia posició amb en Pedro Rivero, que ara és l'entrenador del Palència. La veritat és que teníem un gran equip. I hem vist que a Alacant portaves encara el número el dorsal que ens recordàvem, el 6 de Sàbat. Aquest canvi de 6 a 3, per quin motiu va ser? Es pot saber? Va ser quan vaig anar a la penya. Sí? Si no recordo malament, el portava en Nacho Llobet, no sé si en Nacho o en Sergi Vidal. Un dels dos portava el 6 i vaig canviar el 3. No per res en especial i me va agradar i des de llavors. Has seguit amb el 3, perquè jo quan vas fitxar per Bàsquet Girona vaig dir, ostres,
Dic, agafarà el 6 i al final vaig veure el 3, perquè el que parlàvem aquests dies, quan ens va confirmar que venies, és que una de les primeres declaracions d'amor que vam veure amb Marc Gasol amb Girona fundant el club, després, una que no s'ha parlat gaire, també va ser la declaració d'amor d'Albert Sàbat amb Girona, deixant ACB i venint aquí a l'Ep Plata i dir, aquí estic jo per ajudar amb el que faci falta. Com vas viure aquell canvi de dir, ostres, a categoria professional ACB a venir una l'Ep Plata que canvia molt? I jo crec que es va veure més de fora que no pas personalment. Jo crec que va ser molt, molt natural. Jo, sincerament, no sé, veia que no tenia moltes possibilitats de seguir a ACB i per anar a qualsevol lloc jo preferia venir a casa, ajudar el club de la meva ciutat a seguir creixent i personalment també era important per mi, no? Estàvem a punt de tenir el segon fill i jugar a prop de casa, jugar a la meva ciutat era el que volia en aquell moment i crec que vaig fer una decisió encertada, no? L'equip no ha parat de créixer i ara estem en un moment doncs, molt, molt maco. I molt encertada, perquè ens agraden molt les estadístiques, i si no hem sumat malament, entre la teva època, però esclar, ets un jugador que has estat Club Bàsquet Girona, Sant Josep, Bàsquet Girona, és a dir, els has viscut tots. No sé si hi ha molta diferència entre un club i els altres. Has notat el tema professional, molts de canvis entre el Club Bàsquet Girona, Sant Josep i Bàsquet Girona? Jo crec que sóc l'únic, no? Jo crec que sí. Hem estat buscant i no hem trobat ningú més. No, perquè en Darrell va jugar amb el CB Girona i després amb el Sant Josep i en Marc va jugar amb el CB Girona i ara amb el... Correcte. Home, diferències ja han passat molts anys, la veritat, han passat molts anys i ara tenim un club, la veritat, molt ben estructurat, hi ha molta... Som un club de l'Eport, però la infraestructura és molt gran, tenim molta gent d'oficines, molts ajudants, en la primera plantilla, la cantera doncs, cada vegada es va ampliant més, intenten que la massa social cada vegada sigui més gran i això quan érem Sant Josep a l'Eport no era tan gran, no? Era un club més modest que de fet al cap de poc no, va acabar desapareixent. I en els anys anteriors doncs, jo també els vaig viure molt especialment, no? Perquè jo era molt jove i anar amb el primer equip i veure les grans estrelles, entrenar amb ells, doncs per mi era una passada. I ja era un club doncs, que portava molts anys a ACB, no? Sabreu vosaltres que em portava, quants vam estar? Més de 25, 37. No? 25 o 30, no? Sí, des del 87-88, no? Fins al 2008? Sí, 30, no? No, 20. 20. No sé què van fer, aquell pòster, que no sé si eren 20 o 25. És que justament ara, com comentaves això del bàsquet Girona dels grans jugadors, l'altre dia va sortir, al final fem una secció que es diu El Segrés, que parlem amb diferents socis de diferents èpoques, i ens va sorprendre perquè vam recordar la jugada que tu estaves, em sembla que estaves a pista, que tu passes una pilota caient enrere en Myers. La recordes tu, la jugada? I tant. Perquè feia la broma, no? Que li havia fet l'assistència, però la veritat és que va tirar de mig camp, vull dir que no. Sí, però tu feia l'assistència caient enrere, oi? O tirant... No era una assistència allò de directe, sinó era forçada. Me'n recordo la jugada perfectament, que va sacar el pivot, com es deia el pivot en Thompson, com es deia de nom? En Kevin. Kevin Thompson va sacar i la va tocar un defensor, la va tocar al mig i la bola va anar així com una mica dividida, la vaig agafar i li vaig passar a Myers i la va ficar una mica més endavant de mig camp. Era contra Bilbao. I que devíem guanyar el partit o alguna cosa, perquè jo recordo molta eufòria, molta. Vam guanyar el partit en aquella... Era Bilbao, crec, si no recordo malament. No ho recordo, però a l'estadística va comptar assistència Sàbat o no? Si va comptar va ser un regalo, perquè va tirar... Bueno, però algú li va haver de passar, no? Això sí, però va tirar a poder de 10 metres o més. És que amb això que comentem, el tema que ets un jugador que ha passat pels 3 clubs, això t'ha fet sumar un conjunt de partits, una quantitat que si no hem sumat malament són al voltant de 150 partits
I és que resulta que el jugador que porta més partits a la història, bàsquet a Girona, agafant els 3 clubs, seria Darrell Middleton, que en porta 182. Estàs a 32. És una temporada més, Albert. Li queda molta gasolina a Albert Sàbat per seguir més temporades? Ho dic perquè tenim el rècord aquí, i que el rècord sigui d'un gironí agradaria, No hi penso, la veritat. Sempre m'he trobat bé físicament, a part d'aquesta setmana. Jo crec que amb els 3 anys que porto aquí, crec que no m'he perdut cap partit. O sigui que físicament estic bé i veurem, no? Veurem què passa a l'estiu, a veure què hem aconseguit, a veure a quina categoria estem i què vol fer el club amb mi, quines intencions tinc jo, si estic bé físicament, si vull seguir i ja et dic, són coses que haurem de parlar a l'estiu i ara mateix estic centrat doncs, amb el dia a dia. Perquè el contracte que tenies era per més... Aquest és l'últim any de contracte o encara te'n queden? Bueno, tinc una opció per seguir un altre any, però vull dir que és una cosa que parlem entre el club i jo, vull dir que és una cosa que solucionaríem a l'estiu, però sí que hi ha una opció en el contracte de poder seguir una temporada més. Vale. Perquè és que justament l'altre dia el convidat que vam tenir, en Xemi Urtasun, ens va comentar que ell ja estava fent, em sembla que estava a l'últim curs d'entrenador, que volia seguir lligat al bàsquet quan deixés de ser de jugador, perquè tenia molta experiència. Albert Sàbat, què té? Suposo que en algun moment t'ha passat pel cap de dir, ostres, què faré quan acabi de ser jugador de bàsquet? Seguiràs al bàsquet? Ho tens pensat, més o menys? Mirar-lo segur. Seguint en el bàsquet, no ho sé, tinc els títols també. L'any passat vaig acabar d'entrenador? Sí. Vam anar amb l'Arnau Sacot, que és preparador físic i ajudant del primer equip. Vam anar els dos a Saragossa a fer el superior i abans havia fet el nivell 1 i el nivell 2. O sigui que això ara ho acabo perquè havíem de fer un parell de treballs aquesta temporada i ara ho acabaré. I també soc professor o sigui, tinc magisteri d'educació física per semestre i ja veurem, quan s'acabi el bàsquet ja veurem cap on tirem. Però si Fontejau alguna vegada es pogués sentir i entrenador Albert Sàbat, home, també seria bonic, no? Ja et dic que jo a dia d'avui me sento jugador i no penso tampoc en la retirada. Em sento molt a gust entrenant, anant cada dia a l'entrenament i no penso gaire més enllà, no? Sí que m'he intentat preparar per si algun dia s'acaba això, no? M'he intentat treure els títols, seguir estudiant, treure'm la carrera i perquè algun dia sé que això s'acabarà i tenir alguna cosa per després, no? Però a dia d'avui el que m'agrada és jugar i fins que em trobi bé físicament i em vulguin, doncs seguiré. Molts anys per així tenir el rècord gironí de més partits. Perquè Albert Sàbat, com a jugador, quins són si féssim un top 3 de jugadors que t'han marcat més per la teva forma de jugar? És a dir, quins t'han ajudat més? Els que he compartit equip, et refereixes? Sí, correcte. És a dir, jugadors que diguis, ostres, he entrenat amb ells, m'ha anat bé entrenar amb ells perquè he pres això, m'han ajudat d'aquesta forma, he millorat per això que vaig veure d'aquest jugador. De l'època del CB Girona tinc molt bon record d'en Rafa Jofresa. Ja era un jugador veterà, no? I sempre em donava petits consells i la veritat és que vaig aprendre molt d'ell. És un dels jugadors que tinc un bon record. Bueno, et parlaré més de la posició amb la que he compartit jo, perquè et podria dir, per exemple, Darrell Middleton, per exemple, era un exemple a seguir en el sentit de treball diari. És que nosaltres, que érem més joves, no? Arribàvem aviat a l'entrenament i entraves pel túnel de vestidors i senties la bola botant al terra i deies, falta una hora per l'entrenament, qui està tirant a la pista? I estava Darrell Middleton. O sigui, impressionant. I en aquest sentit, Darrell em va marcar molt, la veritat. I després vam coincidir a Alacant també i la veritat és que una passada. Després et podria dir, com a talent amb el que he compartit posició, en Damon Mallet. És el que em sonava, que havia sentit alguna vegada, que et va marcar molt.
Sí, vaig coincidir amb ell ja a la seva etapa final de la carrera, no?, de jugador, però me l'imaginava com devia ser de jove, perquè als entrenaments tenia un talent per anotar impressionant. O sigui, amb defenses a sobre i tal, el tio tenia un talent per ficar la pilota a l'aro que era increïble. Jo pensava, ostres, si ara amb l'edat que té doncs, fa això, amb 25 anys, amb el ràpid que deuria ser, la veritat és que deuria ser una passada, no? I també em va marcar molt doncs, això, no? El talent que tenia, i també personalment també em va ajudar, no? Jo havia fet el salt, no?, de l'EPA-ACB després de més de 10 anys i em va ajudar doncs, a sentar-me a la categoria. I no sé qui et podria dir més. També amb Pedro Rivero, la veritat és que també és un dels jugadors amb el que vaig coincidir que tenia molt talent ofensiu, no? I a part en tenia molt bé el joc, i jo crec que aquell any també ens vam compenetrar molt bé, i per això doncs, l'Alacant vam acabar fent una bona temporada. Al final és el que es comenta, que molta gent es pensa que és una rivalitat de posició, però al final és una ensenyança mútua que, vulguis o no, jugant amb aquests cracs s'ha d'aprendre segur. Tant, jo sempre ho he agraït, no?, el poder competir els entrenaments amb jugadors així, al final et fa millorar, i és el que un vol, no?, seguir millorant per seguir en aquest món, no?, i seguir fent-ho bé, i jo crec que aquests jugadors em van marcar en aquest sentit. I en tema d'afinitat, amistat, quin top 3 de jugadors et quedaries? Que diguis, ostres, sempre els vull al meu equip. Ostres, ara em poses en un compromís. En un compromís, no? I que no siguin del bàsquet Girona, que siguin de la teva època ACB, Club Bàsquet Girona, Penya, Obradoiro i tots. D'ACB jo fa moltíssims... Clar, d'aquí de Girona ja fa molts anys, i la veritat és que jo era dels més joves i ells eren més grans, encara que m'havien tractat superbé, doncs, per exemple, Antoni Espinosa, en Gerard Darnés, en Xavi Vallmajor, m'havien tractat superbé, però en realitat ens portàvem 15 anys, saps? Vull dir que no era una relació molt estret, vull dir, molt personal d'amistat, saps el que vull dir? Després, així com amics, jo crec que l'any de Burgos, que vaig coincidir amb en Miquel Feliu i amb en Lluís Costa, doncs vam fer un bon grupet, que érem els 3 catalans de l'equip, i la veritat és que ens portàvem superbé. I, bueno, tots els equips, la veritat és que no he tingut mai cap problema, no? Sempre he intentat doncs, portar-me bé amb tothom. Per exemple, a l'Obra també teníem un gran grup, no?, de jugadors nacionals, amb en Nacho Lluet, en Pepe Pozas, en David Navarro. En David Navarro sí que és un dels jugadors amb els que he tingut més afinitat. De fet, vam coincidir junts a l'Ep Plata, a l'Epor i a ACB, en 3 clubs diferents. Vull dir que això també és ben estrany, no? És ben estrany, no sé, sí. Sí. Vam coincidir a l'Ep Plata amb el Vigo, després a l'Epor a Girona, i a ACB a Obradoiro. I després a la Penya també teníem un bon grup, no?, en Ventura, a Llobet, que també hi era en aquell moment, a Valde. La veritat és que bé, he estat bé tot arreu. I has estat bé tot arreu, però suposo que no gaire, fa molts anys, en un avió Mosquito, amb un tal John Thomas, Martí Artigas, a l'última fila de l'avió. Com s'hi estava? Molt malament. Qui t'ho ha explicat, en Martí? Ostres, ho passava... El millor delegat que hem tingut, quan va veure que venies al programa, va dir... Vaig escriure directament. El millor era que s'acabava el partit, jugàvem a Montjoan i al cap de 2 hores estàvem a Girona, i això era una passada. A l'avió, em sembla que eren de 19 places, i clar, totes eren d'un 1, o sigui, un passadís, i al final eren 3. I clar, en John Thomas, que hauria fer 2,8, i era enorme, volia anar a darrere per estirar les cames i anava al mig. I en Martí i jo anàvem una a cada costat, que en Martí que era el delegat i jo a l'altre costat. Però clar, el tio així no estava, saps? Vull dir que estava ample i en Martí i jo així a la finestreta, amb el Mosquito que es movia bastant, sí que era tota una aventura. Clar, és que
quan en Martí ho va comentar vaig dir, ostres, però què feia en John Thomas allà darrere? Darrere entenc que hi hagi Albert Sàbat, Martí Artigas, però ostres, fotria John Thomas allà al mig, que a més era un tio corpulent, doncs era... Sí, clar, el tio volia estirar les cames, però no pensava gaire en els del costat, la veritat. Doncs no sé si hi ha alguna pregunta pel xat. Sí, ens ha fet alguna. En Suc de Cibada ens pregunta que com veus els futurs bases de gironins pel primer equip. Bé, molt bé. L'any passat, doncs, en Momo, l'Adrià va tenir l'oportunitat de jugar alguns partits i venia gairebé a entrenar cada entreno, no? Aquest any no han pogut venir tant. I després l'any de l'Ep Plata també venia molt en Ferran. Inclús va jugar alguns partits a pretemporada i crec que inclús alguna lliga també va arribar a debutar. En Ferran doncs, és un jugador amb molt talent, no? Molt talent ofensiu. La veritat és que em recordo una mica a mi quan era jove. I l'Adrià és diferent, és més cerebral, no? Més organitzador, molt bon defensor, molt bones cames i bé, si segueixen treballant, doncs ojalà algun dia puguin tenir un lloc. I després hi ha en Robert Cosells, que ens pregunta si et va bé el wifi. Sí, perquè avui no hi ha problema perquè estic a baix, però no sé quan va ser que vam fer un Zoom o alguna cosa amb el club, algun acte que havíem tingut, i vaig haver d'anar a dalt perquè vaig tenir els nens. A dalt no arribava gaire bé el wifi i res, em fotien. I se'm va tallar un sevillano vaig fer aquell dia, saps? Ja ha quedat amb el nom d'un sevillano, eh? Sí. I, bueno, això ja te l'he fet jo. No sé si tens contacte encara amb en Middleton, tant que parlàvem ara? No regularment, però sí que a vegades ens escrivim. Encara està allà? Si ha vist... Sí, ell... No sé si ha tornat. Em sembla que ha tornat. No estic segur. Però sí que mira els partits, Em va escriure no fa gaire que havia vist el partit i tal, i molt bé. Sí, segueix, el bàsquet Girona? Sí, i tant, està al dia. Que torni Middleton és tancar el cercle del bàsquet a Girona. Només falta ell. I ho deixo aquí. Sí. Segur que té les portes obertes, segur. Doncs, Albert Sàbat, el nostre capità, moltíssimes gràcies per haver vingut al soterrani. No ho he comentat al principi, però a veure, que ho diguem a cada programa. Nosaltres no som periodistes, som 3-4 socis que estem patant la tertúlia com si estiguéssim a Fontejau i que moltes gràcies. I que endavant divendres i endavant al playoff, que estarem allà. Perfecte, gràcies a vosaltres i gràcies per seguir el club, per animar-nos cada dia i això, seguim i ens veiem a Fontejau. Merci. I que per molts anys. I per molts anys. Merci. Gràcies. Adéu, merci. Gràcies. Adéu. Vale. El capità. Entre línies, he llegit que tenim Darrell Middleton 2 amb Albert Sàbat, L'Albert Sàbat en 39 no se'n va, No. Ja dic que el tio està bé físicament i que ell seguirà, Ell se sent jugador, El Middleton que va estar fins als 44? Hòstia, por ahí. I algun més, no? Us imagineu que l'adelanta per partits i per edat? Però és diferent, la posició ha de ser més... Tants anys ho veig difícil, 44 són molts. Sí. Són molts. Però per la posició que juga, hi ha més que pocs res. casos. Tothom que ha jugat amb ell, tothom que el coneix i tal, diu que es cuidava. Clar, és que t'has de cuidar molt per arribar a 44. Sí, però és que... No dic que l'Albert no ho faci, De Sàbat també diuen que es cuida molt, Que es cuida molt, diuen també. En Tomàs Aguado diu que ens va retirar amb 47. 47 es va retirar. I amb 47. Ens va retirar algun més. Middleton es va retirar amb 47, diuen. I és el que diuen Salenga, Sàbat d'entrenador podria ser un escàndol, No, crec que deia de Middleton, Estaven parlant... Sí? No ho ha posat, estaven parlant de Middleton. Doncs a mi tàcticament un base d'entrenador, un tio que està a la pista pensant, que mou l'equip, hòstia, d'entrenador,
Jo sempre he cregut que, bueno, ja us ho he comentat alguna vegada, que si realment ha tornat a Girona, sembla ser que sí, algú ho diu i tal, hòstia, aprofitar la seva experiència. Tampoc sé contractualment com està el CSK, però... Home, suposo que si ha tornat... Suposo que si ha tornat ha fet com els altres, la seva experiència dins de l'staff estaria molt bé, la veritat. En Salenga diu dels dos. Home, un tàndem, Sàbat de primer entrenador i Mir de segon, En Sàbat no el retirem encara. No. Encara té corda. No, ja ho ha deixat clar que té corda, Sí. Hòstia, a mi em faria molta il·lusió, la veritat. Bueno, anem amb Soterranis d'Or, no? Soterranis d'Or, vinga. Som-hi. A veure, un segon. A veure si... Mover... Ramon! Sí, mira, por aquí está. Vale. Aquí Hola, está. buenas noches. Buenas, ¿cómo va? ¿Qué hay? ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? Bien. Aquí, bueno, algunos preparados para ir a Alicante. Sí, venís muy Sí, a ver si podemos ir. Algunos que nos hace ilusión. Sí, ya te lo confirmo. Si podemos, sí, vamos. Rafa, yo y Alex, que no puede estar hoy en el programa, pero... El de la mariposa de allí arriba a la derecha. No sé. Sí. Pero muy bien. Ya quedaremos para hacer una birrilla o algo antes del partido. Sí. Bueno, vamos a presentar a nuestro invitado. Tenemos a Ramón J. Bueno, en Twitter es Lucentum Blog. Yo creo que todos los que seguimos la LEB lo conocemos. Él es bueno, yo el otro día, cuando miraba lo de las combinaciones y tal, enseguida encontré tu artículo para verlo y tal. Es de Alicante. Una cosa, es que me perdí entre las de permanencia de ACB y las del factor pista. Lucentum no tiene opción, ¿no?, de entrar a playoff ahora mismo. El cuádruple empate no le favorece o sea, está en un momento que no se juega nada. Sí, la jornada anterior sí que hubiera mantenido una opción si se hubiera dado una múltiple carambola, que bueno, al ganar Alicante se podría haber dado, pero creo que fue la victoria de Guipúzcoa y la de Valladolid ya dejaron fuera cualquier opción, o sea que Alicante no se juega nada ya este viernes. Vale. La temporada de Alicante, ¿cómo la calificas? ¿Cómo la calificarías? Pues entre decepción y fracaso, ¿no? La verdad es que no sabes las expectativas, el objetivo marcado por el club fue el playoff. La verdad es que por plantilla, por nombres, incluso la incorporación en su día de Justin Pitts, al poco de empezar la temporada parecía como una declaración de intenciones de que habían recursos y demás. Pero es verdad que el equipo, bueno, tuvo un mal arranque, muchas derrotas ajustadas, no acabó de engranar y en ningún momento ha dado la sensación de tener una regularidad suficiente como para llegar a playoff. Y cuando estuvo quizá un poco cerca de alcanzarla, bueno, empezó a llegar esa lluvia de lesiones que ha arrastrado el equipo en este último mes y medio, 2 meses, que bueno, ha hecho ya inviable lograrlo por pura falta de efectivos, ¿no? Porque están los 2 pivots, los 2 bases y a estos niveles es muy complicado y demasiadas bajas. Porque yo recuerdo cuando vinisteis aquí, os entraba todo. Sí, hicisteis una primera parte que bueno, o sea, es que todo nos metisteis una paliza bastante importante. Sí, pues quizá... Ya que vinisteis aquí, ¿era en vuestro mejor momento quizá o salió el partido de...? El punto de inflexión creo que fue de una mala racha que tuvimos y yo recuerdo también esa primera mitad, no recuerdo un día de tal efectividad en los 2 primeros cuartos, o sea, fue espectacular. Que es un poco no nos bajaba nada. Pero sí. Eran datos de récord. Yo recuerdo de decir, si sigue esta proyección, o sea, se batían todos los récords de tiros, sí. Espectacular. Y entonces al Girona ahora, ¿cómo lo recibís? O sea, ¿hay expectación por el Girona?
Bueno, está Marc, claro que la llegada de Marc a todas las ciudades, pues bueno, genera expectación. Y aunque es verdad que aquí en Alicante tuvimos la suerte en la etapa de Casballo de poder verlo jugar, igual que a otros equipos en aquella etapa CB, pues bueno, siempre genera ilusión. Al fin y al cabo, aquí en Alicante hace ya 10 temporadas que no vemos ACB, que bueno, siempre hace ilusión recibir a un jugador como Gasol, pero es verdad que entre la temporada irregular del equipo, el no jugarte nada cuando parecía que este partido podía haber sido además doblemente bonito por estar jugando los dos equipos, el entrar en playoff y poder disfrutar además de la visita de Gasol, queda un poco descafeinado, pero bueno, sí que hay ganas de despedir la temporada con buen sabor de boca. El otro día en Palencia, con todas las carencias, el equipo dio la cara y consiguió sacar el triunfo. Y bueno, que las cosas pintan complicadas, pero bueno, siempre sí que hay cierta expectación. así como persona que sigue mucho la Leboro, ya hemos hablado del blog y tal, ¿cómo ves al Girona? ¿Cómo lo ves de cara a este final de temporada? Pues yo creo que bueno, ha ido de menos a más, evidentemente. No solo desde la llegada de Mar, yo creo que el punto de inflexión o la declaración de intenciones del cambio de objetivos de Girona, yo creo que llegó con la llegada de Fielerud, de Urtasun, que eso ya sí que ha reforzado un quinteto de primer nivel en el equipo, porque evidentemente Marc Gasol es determinante, pero él solo quizá no podría haber llevado el equipo a las cotas de ahora mismo yo considerarlo, no sé si el favorito, porque ahí está Estudiantes, evidentemente, pero candidato claro a Final Four y a esos dos partidos, pues no creo que tengan menos opciones de alcanzar el ascenso que un Estudiantes, por ejemplo. Ujú. ¿Coruña o Oviedo para nosotros? ¿Cuál crees que nos va mejor? Uf, la verdad es que elegir rival yo creo que es complicado, ¿no? No sé, no sé cuál se puede adaptar tácticamente a las características de Girona, porque lo que sí que está claro que cualquiera es complicado, ¿no? Yo creo que Coruña es un equipo que empezó la temporada irregular, que ha acabado bastante bien y que como rival sin ventaja de cancha quizás sea uno de los más complicados, ¿no? Oviedo evidentemente es una revelación, pero bueno, también es un equipo al que se le puede hacer largo esos 5 partidos, si se haga la eliminatoria en tan poco tiempo después de la temporada donde ellos han tenido menos efectivos y quizá puedan acusarlo algo más. ¿Te mojarías para la Final Four? Equipos y ascenso. Pues bueno, yo creo que Estudiantes y Girona, yo creo que sí que son equipos que veo claramente en esa Final Four. Y los otros dos, pues quizá yo apostaría por Coruña y Palencia, ¿no? Pero vamos a ver porque 5 partidos, pues bueno, puede haber sorpresas todavía. Y como está todo tan igualado, los enfrentamientos puede variar. O sea, tú ahora estás pensando que Claro, te puedes quedar noveno y depende de lo que pase esta semana, puede dar un giro y los enfrentamientos cambiar mucho, ¿no? Unos cuartos de final, por ejemplo, entre Palencia y Coruña eliminaría a uno de esos equipos que yo veo como claros candidatos y claro, podría entrar otro equipo más sorprendente. claro. No sé si hay preguntas en el chat sobre el Alicante o sobre playoff, o No, si no, pero claro, vosotros no, uy, Rafa. Rafa, te perdemos, ¿eh? pues Sí. me he quitado el wifi, ¿eh? Me he puesto los datos. No, yo te iba a preguntar, porque claro, mucha gente, o siempre que traemos a alguien aquí a la sección esta, nos dice Coruña, pero claro, Coruña lo más seguro que nos toque a nosotros. O sea, siempre ponen la Final Four Girona-Coruña. En un partido a 5, ¿qué veas más favorito de los dos? No me jugaría mucho dinero a ninguno de los dos, ¿eh? Yo creo que sería una eliminatoria muy abierta. En Coruña hay muchos jugadores y el entrenador experimentado en estas situaciones y no me jugaría mucho dinero, la verdad. Sería, yo creo que una de las eliminatorias más abiertas, sin duda. Es que al final es todo el playoff que está muy abierto, muy abierto. Sí, Sí. lo habéis visto esta temporada, la liga, hasta esta última jornada prácticamente solamente era Huesca el único que no se jugaba nada. Esta semana ya se ha decidido el descenso de Palma, el ascenso de Granada, pero todo está muy abierto y 2 victorias más hacen que te quedes segundo, te quedaras noveno, con lo cual hemos visto cómo equipos como Juaristi le han ganado a Granada y a Estudiantes y en los partidos de playoff, pues bueno, puede pasar cualquier cosa también, ¿no? Eso es lo bonito que tiene también esta competición.
Aquí nos preguntaban... Dies. No, que cada vez la LEP Oro es una mini ACB al final. Porque los equipos que hay, cuando no hay 2 equipos favoritos, sino hay 5 o 6, ojito. Y ahora súmale un Burgos y un Andorra. Por eso. Y además lo que decía él, que Alicante el objetivo era playoff. Te sube también probablemente el filial del Valencia, podría ser que subiera también, te sube, puede que un Orense, pues va a ser una Leboro muy guapa el año que viene, que esperamos no estar, pero va a ser muy guapa. Pues más os vale, porque justo hoy estaba escribiendo sobre el tema, ¿no? Sobre el descenso de Andorra y Burgos, que los presidentes ya han declarado que el objetivo, lógicamente, es el ascenso. Tanto Girona como Estudiantes o cualquiera, quitando el que suba, son proyectos que el año que viene seguramente van a seguir siendo pelear por el ascenso y bueno, equipos como Alicante, el propio Ourense que está a un paso de subir, Cantabria también ha subido y ha declarado que iba a hacer presupuesto de unos 800.000 euros, que eso es nivel playoff directamente, con lo cual vamos a hablar de una Leboro donde probablemente el año que viene 10 equipos aproximadamente tengan capacidad para pelear y para tener un ascenso que podrían asumir tanto por club como por ciudad, con lo cual el nivel de la competición va a ser muy alto y muy chulo. Porque ahora que decías, pero esto sí, es que yo el otro día vi una gráfica en Twitter de los presupuestos de ACB, lo que se veía Barça Madrid con 40 millones, los otros con 15, la mayoría con 6, 5 millones. En Leporo los presupuestos son tan altos, tú que dominas un poquito más de esta competición, son pues, alrededor de 800.000, 1 millón. Probablemente si hiciéramos la media andaría en 700.000, 750.000. Este año no lo he hecho, el año pasado sí que hice un artículo en el que, bueno, indagando un poco porque aquí no son muy públicos a veces los datos concretos y es difícil de comparar, pero bueno, por lo que salían algunos artículos, algunas declaraciones de directivos, salía pues, equipos, el año pasado recuerdo Coruña o Breogán con algo más de 1 millón, 2 o 3 equipos con 800.000 y luego una gama media ahí entre 600, 700.000. Pero yo creo que este año esa media ha subido y el año que viene no me extrañaría hablar de más de 2, 3 equipos por encima del millón, 1 millón y algo de presupuesto. Que es lo que nos comentaba la invitada el otro día, que nos decía esto, que Estudiantes económicamente no podía aguantar el Leporo porque necesitaba los ingresos de ACB. Sí, hoy precisamente escuchaba a Gorka Isás, el presidente de Andorra, que comentaba que su idea era que este primer año, o sea, estar en Leboro con un proyecto ACB a nivel de estructura, de organización de partidos, de nivel, me imagino, de comunicación, de estructura de club, y entiendo que un presupuesto importante apostando por subir en un año. Si no se logra ese ascenso, evidentemente al siguiente año tendrían que recortar recursos porque te lo puedes jugar un año a mantener la estructura como hizo Bilbao o Betis. Bueno, bajas, apuestas y subes. Sí. Como ha hecho Estudiantes este año, pero un año más pues te tienes que adaptar y seguramente ya se complique la situación por la falta de ingresos, evidentemente. Correcto. Sí, después... Es una pena que una liga que esté tan en crecimiento no tenga una mejor repercusión, que se publicite más, que es una lástima. Sí, de eso nos quejamos repetidamente todos. Pero bueno, yo creo que la liga está entrando con esta normalización de ascensos y descensos en una fase ascendente en la que equipos que bajan de ACB no suben todos directamente, con lo cual echan un par de años a lo mejor en Leboro, se normaliza, ¿no?, el bajar y subir, y eso va a hacer que el nivel de la competición de los proyectos sea mayor, algo que pasó 10, 12 años, pero en aquellos tiempos no había tantos medios, no había tantas redes sociales, tantas formas de hacer contenido. Entonces vamos a ver qué sucede ahora, ¿no?, donde la liga va a subir el nivel presupuestario, el nivel de proyectos, y hay una estructura pues, de gente, pues, como nosotros, como gente que hace programas, diversos contenidos, o las propias plataformas de televisión, y ver si eso se retroalimenta y hace que, bueno, no va a llegar nunca al nivel, evidentemente, de la ACB, pero que el salto no sea tan dramático, ¿no?, de bajar de ACB a Leboro. Sí, aquí en el chat, Salenga9 nos decía: Ourense creo que puede tener problemas porque su máximo accionista también es uno de los del Burgos. Es verdad. Sí, es el propietario de la empresa, de Hereda. Leía un comentario en una persona que sigue de cerca a Ourense y hablaba que era plenamente compatible porque, digamos, que Hereda es
patrocinador de Burgos, de San Pablo Burgos, pero es accionista y propietario, entre comillas, de Ourense, ¿no? Con lo cual no es exactamente lo mismo, pero bueno, no sé si existirá luego algún tipo de, a la hora de repartir recursos, cómo puede afectar. Igual en la misma categoría dejan de patrocinar a Burgos y se centran más en Ourense o, bueno, no sé, ya alguna cosa harán, supongo. No, la verdad es que ahí en Ourense el representante de Hereda entró en el accionariado, entonces la apuesta, digamos, ahí es importante por parte de esa empresa, ¿no? Entonces, de hecho, a nivel de Le Plata el presupuesto era, pues, seguramente un presupuesto de media parte alta de Leboro, ¿no? Y así está, que en principio van a, este sábado, si no se tuerce, pues tienen todo a favor para lograr el ascenso. Bueno, jo te queria... Bueno, no sé si teniu alguna més, no, Rafa? No, yo Pues ya estaría. yo te No quería sé, agradecer seguro el chat. que estuvieras aquí hoy con nosotros, que para nosotros es todo un honor, que sobre todo que este hombre hace una labor importantísima, tanto de promoción de la Leporo como de la gente que comenta la Leporo. Y que lo siga todo el mundo y que muchas gracias. Un placer y bueno, al final entre todos nos vamos retroalimentando y la verdad es que da gusto, ¿no? El ver que cada vez surgen más contenidos y bueno, quizá parece que son pequeños espacios, pero bueno, si se van sumando tantos pequeños espacios, al final sí que se acaba dando difusión y bueno, yo creo que ayuda un poco a acercar la competición a mucha gente y para eso estamos, para sumar cada uno desde nuestra pequeña plataforma. Pues muchas Muchas gracias. gracias. Y Muchas gracias. nos vemos el Luego. viernes. Nos vemos el viernes. Bien, un placer. Venga, gracias. Ok, hasta luego. Adeu. M'ha agradat perquè el tema dels pressupostos de l'Eport no tenia ni fava d'on te podien anar aquests pressupostos. No tenia ni idea. Ja havies a Twitter això que deia dels pressupostos que hi havia, però no, de l'Eport no tenia ni idea. No sabia que es movia al voltant això ara d'uns 800, una cosa així. Pues clar, és el que dèiem. Que aquí s'està parlant molt d'ACB, però aquí hi hauran d'haver-hi molts factors que ajudin a Girona, perquè estem parlant de 800.000 euros o 1 milió a passar al mínim d'ACB que està al voltant de 5-6 milions, Ojito, Sí, bueno, s'hauran... Però també a ACB pugen els ingressos de televisió, puja per aquí, hi ha patrocinis i tal. Després tothom vol pujar a l'empresa Bàsquet Girona, saps? Un cop estàs a ACB. Sí, per això. De moment anem a guanyar-nos a la pista i jo crec que... A veure, sí que és veritat, en Sabat ens ho pot explicar bé. Ella ha pujat 2 vegades amb el Tizona de Burgos i no va pujar a CB. I el Lucentum no ho sé si va... Mira, ho podríem haver preguntat. Quan va pujar amb en Sabat no sé si va arribar a estar a la CB l'any següent. Però van pujar perquè encara hi havia el Canon, no? Sí, per això el Canon. Ara no hi és. I ara, doncs això, és més fàcil que els que pugen a la CB o sigui, ara ningú té dubtes de que el Granada jugarà a la CB l'any que ve, ni ningú té dubtes que si Estudiantes o Girona pugen, jugaran a la CB. Vull dir que ara està més obert. A mi m'agrada més. És un drama quan estàs per no baixar i hòstia, us ho dic per experiència, perquè dissabte vaig patir però moltíssim. Enhorabona. Però és molt més obert que puguin haver projectes que pugin i renovar els equips i tal. O sigui... I aquí ningú ha dit res, però aquest home, saps? Estem parlant del bàsquet Girona i porta una samarreta de Casa de Montsaragossa. Sí, és que... Enhorabona per seguir a la CB, És més un alivio que una satisfacció, la veritat, que ha estat una temporada lamentable i que si en Xermadina no fot l'última cistella a Andorra, cap al pou, saps? Ja tinc bastant amb el futbol de compartir 2 equips de segona divisió, ara bàsquet vull tenir-los a primera, tu. Bueno, també que donàvem l'enhorabona, també donar molts ànims, que estava per aquí, pel xat, no sé si encara continues, en Robert. Una abraçada molt forta i... Sí, abans ha dit alguna cosa, Sabat?
Sí, amb el Sàbat, per això. Una abraçada molt forta i molts ànims. Bueno, anem amb el segrest, no? Que ja el tenim allà esperant. Digue. Són les 11. Portem hora 15, Estarà orgullós el president de nosaltres, Sí. Us estarà cagant en tot. Perquè amb ell... A veure, espera, cap aquí. Vale. Què estarà fent el president? Gerard? Estàs en mute, Gerard? Ara sí. Gerard, bona nit. Bona nit. Bueno, Com esteu? Bé, per qui Déu-n'hi-do que el dia que vinguis tu, el senyor Àlex estigui mirant la sotana al sofà de casa seva, Mirant en Marc Gasol a la sotana, Déu-n'hi-do, Que delicte, no? Sí, molt. Sí. Bueno, per qui no conegui... Ho he pensat. Per qui no conegui aquest home, és en Gerard Bellera, periodista esportiu de RAC1. No sé si... Bueno, la gent si et vol escoltar en quines seccions estàs o què estàs... No, bueno, faig una mica de tot, la veritat. Però, en fi, poden escoltar el Tu diràs, que és el programa d'esports a la nit, o al cap de setmana amb alguna retransmissió, a les retransmissions del Barça de futbol. Faig una mica de tot. No ho sé. Si em posen la ràdio i hi ha esports, potser m'escolten. Però sí, més o menys és això. I després he vist també que feies articles a quina pàgina? Blog del bàsquet? No sé si això és... Sortia aquí... Sí. Això és vell, sí, no, això? Sí, és aquella època... No, ja no, però és aquella època en què estàs a la universitat i en fi, et busques llocs web per fer articles o busques una mica la vida. No és que em donés massa repercussió ni res de l'altre món, però mira, em sembla que vaig escriure algun article i va estar bé. La repercussió és que el 2022 aquí t'ho traiem directe, Sí. Que les coses no es borren, Sí. No. Internet per sempre. M'ha sorprès que busquéssiu fins i tot blog del bàsquet, ja ni me'n recordava, Sí. Mare meva. Sí, deu fer... Hi ha una feina d'investigació al darrere. Aquí, què et penses? Aquí també... Rafa, la samarreta del Saragossa és per el que ha passat aquest cap de setmana o què? Sí, és l'aliviu de lo de dissabte que vaya temporada, la veritat, i estàvem, quan estava remuntant el Múrcia, que es va posar a 5 i tal, no, va arribar a empatar i tot, i el Betis estava quasi empatant, que va forçar la pròrroga, l'Andorra s'havia posat per davant, mirava les combinacions que teníem al mòbil, hòstia, això no sé què, i, bueno, al final l'assisteix en Xermadini, que em sap greu per Andorra, però, hòstia, va ser un aliviu que no vegi, sí. Que abans no ho hem dit, un exjugador et fot a l'Epor, En Xermadini era ex-Andorra, Qui el va portar va ser Andorra, Andorra salva el seu exequip, també. En Xermadini a Espanya el va portar a Saragossa. Vull dir que sí, va ser això, sí. Bueno, no sé si... Sí, vaig respirar, ho vaig passar fatal. Molt bé. Però, bueno, el que bé acaba... Jo abans de començar li vull preguntar una cosa. Digues. Dale. Com has acabat el Supermanager? Anava cinquè, no? Fa poc? Sí, anava cinquè i he acabat molt malament. He acabat... les dues últimes, no, les 3 últimes jornades m'he equivocat molt. I he acabat al 60. Va. T'havia vist que anava cinquè i vaig dir a veure si ha guanyat alguna cosa. No. 10 primers, no? Que guanyen alguna cosa. L'última jornada vaig voler arriscar i a vegades, surt malament i... No, l'última jornada va ser nefasta. Però, una experiència, sí, també. Això del Supermanager no és fàcil. Aquí tenim un altre professional de Supermanager, Sí, però normalment quedo entre els 1.000 primers, però aquesta temporada ha anat molt malament i he quedat al 2.100. Tot i això, he guanyat una llicència d'allò del mànager de bàsquet. Per un sorteig que vam fer el Supermanager del jugador que faria més valoració i vaig posar Evans, va ser el més valorat, i en el sorteig dels que vam dir Evans em va tocar. I ja està.
Sí. Així de fàcil. Jo volia un pin almenys, acabar entre els 10 primers, però no... No, val a dir que els premis, per la quantitat de gent que juga al Supermanager, els premis que hi ha, els pocs premis que hi ha, ho trobo una mica lamentable. Sí, necessita... La veritat que potser els 3 primers estan bé, però la resta podrien millorar. A més, sent un joc històric i l'ACB que deu tenir regals per tothom. Correcte. I el tema tècnic ja no en parlarem. Perquè falla... Va com una castanya, això, el Supermanager, però bueno. Sí. Som-hi amb el segrest, va, amb el segrest. No sé si has vist algun programa ja, saps de què va i tot això? T'han dit alguna cosa? Estic bastant informat. Hi ha una llum aquí que... Però bueno, espereu. No, és igual, si no ja em veieu, no? Estic informat de les preguntes que em fareu i de tot. Pues... Canvia-les. Anem amb la primera. Quin és el teu primer record que et ve al cap del bàsquet Girona? Bueno, relacionat amb el bàsquet Girona. Sí. Més complicat, el primer record més complicat perquè et venen imatges al cap i tot això. A veure, jo me'n recordo d'estar a la grada jove amb els meus companys d'equip. Quan era petit, jo devia tenir com a molt 10 anys, o menys, fins i tot, estant a la grada jove. I, clar, per edat, jo crec que les meves primeres nocions són amb Oculage, el Casademont d'Oculage, més o menys. Passa que Oculage va tenir 2 èpoques, una que diria que va ser a principis de segle, el 2000-2001, i després va tornar, no? El 2003-2004 o així. I no sé ben bé... Clar, és que el 2000 tenia 7 anys i que em sembla complicat que me'n recordés d'aquella època, però potser la del 2003-2004 ja me'n recordo més. I me'n recordo d'anar sempre a la grada jove, de ser abonat. Els meus pares no anaven a la grada jove, anaven al seu seient i en fi, va ser purament un tema familiar. És a dir, els meus pares anaven sempre a veure el bàsquet, jo jugava a bàsquet i, evidentment, doncs, anava a Fontejau, si no cada diumenge, gairebé cada diumenge. No tinc una imatge allò... O sigui, tinc imatges però són més posteriors, saps? No et puc dir. El primer record de dir, ostres, una imatge... No, allò, l'equip, Oculage i aquell Casademont, no? Però no tinc la imatge al cap. Sí que a Balbi no vaig arribar a recordar pràcticament res. Jo no sé si... Ara dubto de si algun dia vaig anar al pavelló amb Balbi, però amb Casademont ja sí, just quan va començar. Sí, que quasi tots comencem per la grada jove, Tots els records, tots els segrestos són grada jove, Ara, nosaltres era grada jove i a les noves generacions és zona infantil, que és on està la grada jove. Zona infantil, sí. Sí, bueno... Està molt bé, la zona infantil. Quan vaig amb el nebot, es queda allà, juga a la zona infantil i tal, i veus el partit tranquil. Vull dir que està molt bé. Això durarà poc, que necessitem els llocs ja. Necessitem els llocs ja. Per playoff ho trauran? L'últim dia contra l'Estudiantes es va seure al costat meu, No va anar... No sé, va veure el partit i tal, o sigui que... Ja... I millor i pitjor record? Sí. Mira, començaré pel pitjor record. Jo recordo que em feia molta ràbia, és a dir, em feia molta ràbia en general quan el Joventut de Rudi Fernández venia a Fontejau i guanyava el Girona. Aleshores, no suporto a Rudi jugant en una pista de bàsquet perquè em sembla que té actituds que no m'agraden. I aleshores em feia bastanta ràbia aquell equip. I hi havia moments en què un acabava fins a dalt d'aquella penya. I no sé si diu com a pitjor record perquè tampoc és que diguéssim, ja que no es pot dir, em sembla que em van dir que no es podia dir de la desaparició de Casballo, que és una cosa lògica, però amb bastanta rabieta.
bastanta rabiat aquell equip i, bueno... Sí que això, en el xat te diuen, en això de la penya coincidim tots, eh? Clar, és sobretot l'últim any que amb la penya ens vam trobar a la final de l'ULEB, ens vam trobar als play-off, que aquell any la rivalitat amb la penya era molt gran, sí. Sí, però ja ho van dir en programes anteriors. Però qui va fer callar? Sí, ve d'abans. Qui el va fer callar? El president. No, En Marc el va fer callar, hi ha la imatge per internet. Sí? Com dient, aquí a Fontegeu mano jo. És aquella rivalitat Marc Gasol-Rudi, a més jo, no és perquè ara entri aquí a parlar amb vosaltres, jo soc molt de Marc, però és que a més no era gent de Rudi i tampoc ho soc ara. Però és aquella rivalitat que sí, que a més va tocar perdre, no? En aquella temporada, sobretot, jo diria que, com diu el Rafa, sobretot els partits importants. Però, bueno, és un pitjor record, diguéssim, i la final de l'ULEB com a clar exemple. Però, vamos, és un drama. Mira. I millor record... Espera, Gerard, estàs mirant el... Et mires el directe? No tinc... No tens el Twitch? Sí. Aquí he posat la imatge que diu el senyor Eminència, en Guillem. Si la veieu, no? Sí. Però jo no la puc veure, no sé per què. No? És amb el directe, La tinc. Bueno, i com... Espera't, si no... És que si comparteixo puc compartir imatges. Espera't. Compartir pantalla Girona. Jo crec que aquesta imatge és una de les històriques de Marc Girona. Ara veuràs. Com diguent, jo crec que aquí li va dir aquí tranquil·lito, que aquí és a Fontegeu i aquí mano jo. I aquí seguirem anant jo d'aquí uns anys. Sí. A veure... L'acabo de treure. Bueno, va, continua, pots continuar. Sí, millor. Sí, me'n recordo del partit, perquè a més, no sé si va ser després d'una jugada, no? D'un tap o alguna cosa així, bueno, no ho sé. Millor record, vaig una mica més enrere d'aquella temporada. Primera temporada de la Casballo, Raúl López. Recordo un partit, atenció, perquè és una mica friqui, però potser el recordareu vosaltres també. Un partit contra el Fuenlabrada. D'acord? Crec que el Casballo perdia el Girona perdia com de 8 o de 9 punts. Faltaven 2 minuts i mig. I crec que van ser uns quants un triple de Raúl López, un altre de Terrell Myers, no ho sé, uns quants triples seguits. I Raúl López, a l'últim segon, dona la victòria al Girona. I vosaltres us preguntareu, bueno, partit contra el Fuenlabrada. Bueno, jo crec que el recordo, primer perquè, ja et dic, va ser als últims 2 minuts, va ser acollonant, vull dir, va ser la remuntada que no t'esperes, va ser com un thriller, i amb la victòria a l'últim segon. I a més, perquè, clar, jo no havia vist Girona jugar una Copa del Rei. I Fuenlabrada i Girona era ja al final de la primera volta, estaven empatats, diria, anaven a tau, potser un 8è a l'altre 9è, i qui guanyava tenia moltes opcions d'anar a la Copa. I a mi sempre m'havia agradat i m'ha agradat molt la Copa com a format i com a aficionat al bàsquet. I bueno, és allò de les ganes de veure el Girona a la Copa, que no l'havia vist mai. I aquell partit doncs ja pràcticament no li quedava. I el tinc aquí i aquell triple de Raúl López se m'ha quedat sempre... O sigui, mira que em costa fer memòria a vegades, però com a millor record, bueno, recordo aquell dia bastant especial. Millor partit, així... És el triple que ell també quan fa el triple surt corrent, no? Emocionat, no sé, content... Sí. Recordo que va sortir corrent o alguna cosa. Sí, he intentat buscar-lo, però no l'he trobat. No he trobat la jugada no he trobat el triple. M'hagués agradat perquè, ja et dic, crec que faltaven 2 minuts i mig, perdia de 8 el Girona. De fet, el xat recorda que era no va ser el que ens vam classificar a la Copa, però sí que si perdíem aquell partit quedàvem fora.
i gràcies a guanyar aquell partit, guanyant a Menorca la setmana següent, ens vam classificar. O sigui que no va ser definitiu, però sí que era transcendent. I com comenten al xat, el club va fer un avió expressament pels aficionats per anar a Menorca. I alguns hi van poder anar. Jo no vivia a Girona aquell any. Recordo molt aquell... Bueno, no sé, és allò d'estar a la grada jove, precisament, i de... Bueno, just era la cistella, més recordo que no era la de la grada jove, sinó que era crec que era l'altra, la de l'altre costat, i ho recordo com un gran partit, vaja. I top 3 de jugadors? Top 3 de jugadors. En diré 2 que jo crec que han sortit molt i un que potser no ha sortit. Myers, evidentment. Aquella mecànica de tir que tenia, la manera de plantar-se, no sé, semblava que llançava un triple com qui fa una safata. I, bueno, recordo també algun partit que va guanyar l'últim segon Myers. Vull dir que aquest sí, aquest l'havia de dir. Un base, Arriel McDonald. No sé si s'ha dit molt o no, suposo que sí. MVP crec que de la final de la FIBA. En fi, menjant xiclet. Diria que jugava menjant xiclet. Sí. I com a vegades amb el cap tort, no sé, no. Sí, una mica així... Era Bizco. Tenia un ull... Sí, no sé, tenia les seves manies, però bueno, també. I l'últim, he hagut d'agafar un jugador de l'època post-Acasballo, però pre-bàsquet Girona, és a dir, època Sant Josep, no? Estem parlant de l'època en què hi va haver abans de que el bàsquet Girona estigués a l'Eport, doncs Sant Josep. Jo recordo que anava a fer unes cròniques per un mitjà que es deia lajornada.cat, un diari que era el diari digital català que vam fundar, en fi, uns quants, i em van dir si volia participar, estava estudiant i tot això, i bueno, en aquells moments un sempre diu, va, s'apunta tot. I aleshores anava a veure els partits. I d'aquell equip m'agradava, i mira, me'n recordo d'ell i d'alguns partits que va fer, Nacho Ordín. No és el jugador més especial, no és el jugador més recordat a Girona, però crec que va estar... Però era dels cracs del Sant Josep, era dels cracs. No ets el primer que ho diu, Ja ha sortit en algun segrest, Nacho Ordín. Sí? Sí. Doncs Nacho Ordín. Jo diria que sí, que algú va dir. Home, era jugador determinant al final pel Sant Josep. Sí. I jugadors de la terra? Jugadors catalans? Algun tens, per ahí? Jugadors catalans. A veure... O gironins. Gironins. Home, a veure, heu tingut un convidat d'excepció avui, no? Vull dir que... M'ho poseu fàcil. No ho sé. És que Darryl Middleton es considera de la terra o no? Darryl Middleton i Marc Gasol són nacionalitats gironins, ja. Jo sí. Darryl sí. O sigui, no he dit en Marc... també, Sí, aquests dos no els he dit, però perquè, vaja... És obvi. Massa típics. És obvi. Els diguem tots. Ara ja els hem prohibit. Digueu altres perquè tots digueu aquests dos. O sigui, jo el primer, A banda d'aquests... No sé, de la terra... No sé. Ara així, ostres, d'aquella època, me'n recordo d'Espinosa i tot això, però... No és fàcil, no? Super Sàbat. No és fàcil, no. No, sí, Sàbat, evidentment, sí. Però bueno, més o menys. I ja per anar acabant, si haguessis de portar a sopar al senyor president Marc Gasol, on el portaries? Sí. De comarques de Girona o comarques gironines? Va, posem de Girona ciutat, el portaria al Divinium. Ja va sortir? No. Si paga ell.
Si pagués. Em sona que una entrevista fa poc, no sé on va fer l'entrevista, que ho va dir que havia estat dinant ja. Ah, i la que va fer És un restaurant que li agrada. Sí. Me sona. Una que va fer TV3. Ah, sí? Sí, que és un restaurant que visita sovint, pel que tinc entès. Doncs mira, sí. Sí, el portaria allà, perquè no puc baixar de... O sigui, he de buscar un restaurant, no? A la seva alçada, aleshores no puc baixar de caché. No. I durant el sopar, si li haguessis de proposar alguna cosa per millorar el club, què li proposaries? Sí, és atrevida aquesta pregunta, perquè és com... Bueno. Però, mira, he vist que, per exemple, no hi ha reaccions postpartit a les xarxes, o almenys no les he sabut veure. Sí que he vist que hi ha moltes coses de prèvia i tot això, però bueno, considero que encara és més interessant el post. Vull dir que en aquest sentit, si sempre es pot penjar algun vídeo, no ho sé, ja que en aquests clubs encara potser l'atenció mediàtica no és la mateixa que en d'altres i no hi ha rodes de premsa, no sé quina obligatorietat et posen a la Lliga L'Esport, però bueno, és un aspecte, com que és del meu gremi, diguéssim, doncs li puc aconsellar, no em posaré en temes de... Rodes de premsa diria que sí que n'hi ha, perquè l'altre dia vaig estar per la zona aquesta de la sala de premsa i estaven preparant la sala de premsa. Suposo que, no sé si els entrenadors deuen dir alguna cosa al final del partit. Jo crec que sí, perquè... No es veu això, és a dir, no es veu gaire. Sí que és cert que després del partit rebem la notificació de l'estadística, que està molt bé i tal, però sí que és cert que no rebem rodes de premsa o declaracions més importants, quan realment a la prèvia sí que un jugador i l'entrenador diuen la seva opinió i tal, és veritat. No, segur que hi ha en algun moment, no sé, pot ser que hi hagi roda de premsa, perquè segur que hi ha mitjans que van a la roda de premsa. Però bueno, jo crec que per l'aficionat i per millorar també el feedback amb l'abonat, doncs no està gens malament, tant quan guanyes com quan perds. Vull dir, crec que podria estar bé. No, jo sé que n'hi ha, perquè ara diuen, la Suc de Civada diu acreditació pel soterrani, i jo ja vaig preguntar per demanar una acreditació pel soterrani, i en teoria sí que o sigui, es poden fer entrevistes jugadors després del partit al vestuari o així, hi ha una zona habilitada, i després hi ha la sala de premsa surt l'entrenador. I en Xef, en el xat, diu: a la pàgina de la Federació Espanyola hi ha les declaracions dels entrenadors i d'en Marc quan juguem a fora. De postpartit. Per la pàgina de la FEP, no tenia ni idea. No sé, estaria bé una notificació amb... Sí, amb alguna cosa. Encara que sigui un enllaç que te passi amb això de la FEP, encara que sigui, no? També estaria... Sí. Sí, potser demanar vídeo és massa, no? Tot i que jo crec que a la llarga... Vídeo és difícil perquè té o sigui, ho té tot la Liga TV Sports, Sports TV o el que sigui, i no deixa penjar res a ningú que no siguin ells. Igual és per això. Una manera de no fer partícip de tothom de la competició, és a dir, que quedi tancadet i que no es faci promoció. És això, jo quan vaig demanar l'acreditació... Quan va haver la Copa Princesa... Sí, va passar allò mà del Granada. Sí que va haver un tuitero que va fer un vídeo i es va generar molta polèmica perquè la Liga Esports es va... Ara que ho penso, sí que... perquè jo he vist... O sigui, ell just enfoca cap a la banqueta i es veu un trosset de la pista. I llavors els de la Liga Sports TV el van denunciar perquè es veia un tros del partit. I era 3 segons i es veia un lateral, saps? I per això... Realment el que comentàvem, que si es vol publicitar més aquesta lliga, o el que té els drets s'ocorre una mica més, o si a sobre talles projectes d'aquests perquè es veu una línia al camp, la veritat. Sí, és la lliga que no deixa ni cedir cap imatge.
Bueno, jo donar-te moltes gràcies que Però hagis vingut avui. imatge poder no, però algú parlant després del partit, igual que es parla abans. Sí. Si no surt la línia aquella de la pista. No, sí, si no són imatges de partit, cap problema. El problema és que imatges del partit no es poden. I la roda de premsa posterior, vull dir, d'aquí a la tele ja no en fa res, vull dir. No fa res. Correcte. Si no hi ha rodes de premsa, alguna estant pel vestidor, jo què sé. Vull dir que això ja no, jo crec que ja no forma part de la Liga TV Sports, sinó de... No, això no. Jo diria que no. O sigui, el que els deu implicar és la retransmissió del partit. Tot l'altre, no, en principi, no. No sé. No, en teoria l'altre no. Són imatges. Imatges del partit no es poden fer. Per això no hi ha resums quasi després. Només els seus, i ja està. Però bueno, res. Mira, diuen que l'Almansa els penja a YouTube. Ah, sí? Sí, vale, però la sala de premsa. Els penges a YouTube, una notificació a l'aplicació, l'enllaç a YouTube i ja està. A la ràdio en colors que fan a YouTube, aquí al club, fa després fa la sala de premsa, ho sabeu? No ho sé. Ni idea. Potser que ja fan una mica de post, però no sé si... Jo crec que no, perquè aquest matí ho he buscat i no ho he trobat. O sigui, no crec que no. Crec que no. Doncs mira. Ja saben què han de fer. Els hi donem la idea. Sí. Bueno, doncs ja està, no? No teniu res més a dir? Rafa... Ja tenim, bueno, el tema que comentàvem, que un havia comentat també Nacho Ordín, com en Gerard, van ser la Xènia i en Berni. Sí. Veus, jo l'havia sentit. En un secret. Que és el que deien en el xat, que era a la que hi havia problemes a la pista i hi havia una pilota calenta, doncs era per Ordín sempre. I espavilar-se. Pues mira que volia ser original i veig que tu hi ha gent que se les empesca, Home, i és l'11è programa, Clar, ja. Per la temporada que ve haurem de canviar ja les preguntes, perquè si no... Sí, ja repeteixen. Actualitzar-les. Bueno, agrair-te que hagis vingut al programa, que hagis acceptat la invitació que et segrestem. No, a vosaltres. I bueno, ja t'anirem escoltant per RAC1. Res. I l'any que ve Girona CB, ja ho sabem. Ah, que sí? L'Àlex ha deixat un missatge, No. I a la mà de És el càntic aquest, és el càntic. Sí. Esperem-ho. Doncs apa. Gràcies a vosaltres i moltes gràcies. A veure si acabem de gaudir d'aquest final de temporada. Ojalà. Moltes gràcies, Gerard. Vinga, merci. Igualment. Bona nit. Vagi bé. Una abraçada. Adéu. Disculpa, senyor director, una coseta, Sí? Perquè vostè és el que dirigeix, és l'Albert Sàbat, és el Josep Frank d'aquest programa, sí? Què he fet ja? Mira, que t'ensenyat la meva pantalla de mòbil, Mira. Hòstia! És veritat. Mira, el fan l'usar dels semàfors. Sí. És que saps què ha passat? Que quan estàvem fent el post, o sigui, m'estava parlant l'Albert i ja m'he despistat, saps? T'has posat nerviós que et parli el capità, no? No, és que tenia problemes per connectar i dic, merda, que no ens connectarem, que no sé què, saps? I per això tenia problemes i estava intentant solucionar tot així una mica. I a més és la setmana dels semàfors que havien demanat a la gent que per Twitter ens comentés tema semàfors. Pues dona-li la feina. Va, dona-li els semàfors ara, va. No hi ha semàfors, va, no hi ha semàfors. Home, no? Hem fet escriure a la gent a Twitter per passar d'això? Sí, va. Els semàfors són fàcils aquesta setmana. Sí. Albert, és la victòria davant d'Estudiantes, el que han dit, amb sabor ACB, un partit amb sabor ACB, i el minut final d'animació de tot el públic a Fontejau, impressionant. Aquest és el Fontejau que volem. Que ve lligat amb el semàfor taronja, que és que aquest últim minut l'equip al play-off suposo que donarà el 200%. Doncs l'afició també donarà el 200% i que aquest últim minut contra Estudiantes sigui durant tot el play-off.
que serà clau. I el vermell, claríssim. No hi ha dubte, si estareu tots d'acord. La baixa del president Àlex Font en el soterrani. Tot i ser per una bona causa, el soterrani perd el seu pal de paller, perd el seu Steve Jobs, perd el seu Jeff Bezos. És a dir, que tots, els del xat, tots els que mireu el soterrani, no ens ho tingueu molt en compte, que hem perdut el pal de paller i hem d'intentar, entre tots, aguantar el soterrani. Tot i això, moltes gràcies, Àlex, per la idea que va tenir i per cada dia, és a dir, és el que ha dit ell durant el seu discurs, que ell segueix amb el soterrani i que les idees boges de Steve Jobs, de Jeff Bezos, les seguirem tinguent amb el senyor Àlex Font. I bueno, el pròxim cop, si veus que me vaig a saltar, digue-m'ho, no deixis continuar el programa, home. Ara mateix, amb la baixa en directe d'Àlex Font, Rafa i Guillem, el poble té 2 persones i la direcció d'aquest programa en té una. Per tant, vostè, senyor director, té la responsabilitat del tiqui-taca del programa. Massa responsabilitat. Bueno, va, anem amb el... A veure, espera, que ho haig de configurar, això. Anem amb el sorteig. Exclamació d'oll. Ai, mira, no el tinc ni posat. A veure, això cap aquí, això cap aquí, això cap aquí. Exclamació d'oll. Aneu posant, no ho veureu. Ara es posa la imatge. Però... Digue'm. Però el d'oll esteu de vacances, no, ara? Esteu contents, no? Això sí. Fem una setmaneta... Us heu cansat una mica per 4 floretes i han de descansar una setmana. Per mi han sigut les pitjors flors de... Hòstia. Més feina que aquestes flors crec que impossible, Ni altres anys. Jo hi vaig anar un dia a la tarda i vaig fugir de la gentada que hi havia. Vaig passar. Doncs jo vaig anar el primer diumenge i vaig trobar tranquil·litat el primer diumenge. El primer diumenge? Bueno, perquè va ser l'únic dia que van caure 4 gotes i molta gent es va espantar, però... O sigui, normalment el fort... Ai, espera't. Normalment el fort és l'últim cap de setmana. Ai, el fort és el primer cap de setmana. I aquest any, hòstia, és que l'últim, o sigui, aquest dissabte, aquest diumenge, estava rebentada de gent igualment, saps? I no sé on sortia tanta gent. Tornem a ser els 13 de sempre, el sorteig? Sí. Ara que estem ja d'això, en Berni, o sigui, el teu Berni, Rafa, preguntaven si havien parlat d'Eurovisió. I aquí heu votat d'Eurovisió. Jo estava amb la permanència al Casamont Zaragoza com per veure Eurovisió, no vaig res. Quan va acabar sí que em vaig posar les puntuacions perquè és el que més m'agrada. O sigui, quan diuen allò de Guayamini, 2 points, i una era que no, 5 points. I cosa que disfruto amb això, saps? I em vaig quedar dormit. Per tant, no sé res d'Eurovisió. Exclamació d'oll... Va guanyar Ucraïna, no? Això sí que... Ni idea. No sé. A mi em van dir... No ho sé. L'únic que sé és que em van dir que l'espanyola va quedar tercera. Sí, tercera. Tercera o quarta. Bueno, doncs anem... Jo no he vingut aquí a parlar d'Eurovisió, Jo tampoc. Jo he venido aquí a hablar de mi libro. Anem amb el sorteig. Va. A veure, li tocarà algú que ja li hagi tocat alguna o no? Serà nou. A veure, bueno, és que al final, si sempre són 13-14 el sorteig, sempre ha de tornar a tocar a tothom, no? Sí. Perquè hi ha gent que no li toca. Doncs al final traguem la gent que li ha tocat ja i així va tocant a tothom. Ah, mira. Però llavors s'aniran a veure crims i no ens veuran. Javi SC 11. Per què dius sí? És el meu germà i ho compartirà amb mi.
Tongo. Aquí les entrades aquelles que em van tocar, Javi, li toquen al teu pare. vas conmigo, Ara... no? Ara em dirà que no. Jo. Home, va, no ens Encara. allarguem, que estem a 1.50, va. Bueno, va, mira, ho compartirem amb Lo Bernie. compartirás con Bernie, conmigo no. Vale. Ya hablaremos. Aquí hi ha gent, en Gallagher ni un cop m'ha tocat a mi, a la Xènia tampoc. Per cert, exclusiva. Merci, Javi. Gallagher 82, que és l'enciclopèdia de la història del bàsquet Girona, és el proper segrestat del proper dilluns. Ojito, Ojito. que tinc pensat un concurs que hi haurà en el segrestat. És a dir, que estudiï molt Gallagher 82. Que estudiï molt. Bueno, i res més, no? No ens hem deixat res més, no m'he deixat res més. No? Si ho comparteix amb en Bernie, no sé per què m'he alegrat tant. Ja està. I ja està, no? Ja hem felicitat el club pels 8 anys. Sí, gran dia avui. Sí. I res més, no? Bueno, sí, bueno... Heu de fer allò, heu de dir que algú digui l'any que ve. Sí, no, espera. Perquè, bueno, Qui ho diu? si no ho ha vist la gent, Quan el ha durat club ha enviat un email conforme per demanar les entrades del playoff. No sé si la gent, si no busqueu en el vostre, si no ho heu vist, busqueu on tingueu registrat el vostre email i què és això que diuen, o sigui, seran gratis, o sigui, entren dins de l'abonament de la temporada i posaran unes dates que s'han de demanar durant aquestes dates les entrades i si la demanes més tard te quedes sense el teu seient. O sigui, que la gent estigui atenta a l'aplicació perquè ho diran per allà i que tothom que pugui anar els dies aquests, no me'n recordo quins eren, que demani que se'ls recordi a demanar l'entrada. El dia 26, dijous, a 2 de 9. I el dissabte 28 a les 7 de la tarda. I és això. Sí, sobretot és això, que tothom estigui atent a l'APP que es farà tot a partir d'allà. M'imagino que serà, no ho sé, però m'imagino que serà com quan reservàvem entrades, ens donaran una data i a partir d'allà ho posaran a la venda. M'imagino que va per aquí. Sí. Suposo. I molt important, per playoff no es pot arribar a menys 5 o menys 10, eh? No. El pavelló estarà ple, tothom mitja hora abans allà, eh? Mínim. El Caliu. I l'any que ve? Àlex Font al soterrani? Ja veurem, no? Ja veurem. Ja veurem. Ara ja veurem, no era no ho sé, ara ja veurem. Vale. Ja veurem. Proper dia ho faré millor. Apa, gent. Ens veiem Bona nit a dilluns que ve. Va, divendres. I per molts anys, hombre. Exacte. Fem 8 anys. 8 anys. Apa. Què? L'Àlex apareixerà o no? Diu alguna cosa o no? On és l'Àlex? On és l'Àlex? On és? Encara està mirant la sotana. Mirant la sotana, tio, no para, eh?